Martina. Martina! La Martina és una despistada. Es lleva cada matí molt aviat per fer la seva feina i així poder contar històries. Històries fantàstiques, plenes d'emocions. Martina! Martina! ¿Quién es de despistada? Martina, que els nens t'estan esperant. Ah! No m'he presentat. Soc Lumila, la fada de la llum. No em podeu veure perquè soc molt petita, tan petita com una puça. Ara mateix estic sentada al cap d'un nen. Que teniu ganes de sentir una història? Sí, aquesta història porta per títol La llegenda de Sant Jordi. Però per a que comenci tindrem que cridar la Martina. A la de 3. D'acord? A la 1, a les 2 i a les 3. Ben fort! Martina! Martina! Doncs si voleu sentir aquesta història i veure-la i gaudir de moltes titelles, podeu veure la nostra web a www.lapantomima.com o bé trucar al telèfon 657 065 302